vaig veure en dels meus somnis. Tu corries molt i molt lluny. Jo vaig venir per poder-te protegir i em vaig despertar. Tu dormies tot en silenci. Vaig alçar els ulls per mirar el cel. La claror naixia allà a l'horitzó. Un nou dia que podíem viure junts. No hi ha res a la vida que em pugui fer tan feliç. Estar amb tu, no te'n vagis lluny de mi, que jo vull fer el camí amb tu per anar endavant. Vinga, anem junts fent camí, avancem de costat, jo et protegiré. Sí, endavant, hi ha molt món per veure junts, és l'aventura. Vagi com vagi tot, avancem de costat, t'estaré observant. Ara que et tinc de la mà, passi el que passi, vull que duri tota l'eternitat.